Comparsa Penya-Barça, acaba de passar, la veritat, molt bonic. Tots se l'han currat, totes les comparses se l'han currat, però hi ha algunes que, bueno, la veritat que se ho estan currant moltíssim i la veritat que estan molt bé, molt bé. Se ho estan passant bé. Bueno, ara crec que ve la batucada. El sonido se nota, la batucada. Comparsa, la batucada. Fa rato, a veure si m'escolta amb càmera. Fa rato que tinc ganes que aquestes senyores, ves que fa molt de rato que esteu aquí ja, Es començament. Es començament, Claro que sí. Esteu bé? Estupendamente bé. Fem tapaetes a la punteta, no? I què vos pareix el carnaval? A veure. No, parle vostè. Pressió, magnífic, espectacular. Vale. Tenim com papejar la translada dels carnavals. Ara ja s'acaba, ja s'acaba. Bona nit. Ja disfrutaron per molt. Gràcies. La batucada. Comparsa. Maestrat Televisió, per internet, en directe, avui i demà. Recordeu, demà també emitirem en directe Maestrat Televisió, sempre que mos respecte la veu. La veritat que a poc, i a les hores que són, la veu ja quasi mos està pagant. Però bueno, demà intentarem estar aquí i poder donar-vos a conèixer el que és el Carnaval de Vinaròs. Espectacular, la reina, espectacular, el traje, espectacular, el ritme que porta. Comparsa, la batucada.